Benvinguts. Avui explorarem com era la vida a l'antiga Mesopotàmia, des dels reis fins als camperols. Hola a tots. Avui ens submergim en el dia a dia de Mesopotàmia, la terra entre dos rius. Veurem com s'organitzava la societat, qui tenia el poder i quines eren les seves creences. Esteu preparats per a un viatge al passat? En aquesta societat, una petita minoria gaudia de tots els privilegis. Al capdavant de tot hi havia el rei, que no només governava des del seu palau, sinó que també era el summe sacerdot, liderant les cerimònies religioses. Tenia un poder immens. Després del rei, trobàvem l'aristocràcia, formada per la família reial i els nobles, grans propietaris de terres. També eren molt importants els sacerdots, que vivien als temples i s'encarregaven de tots els ritus religiosos, connectant amb els déus. I qui s'encarregava de la burocràcia? Els escribes. Aquests funcionaris eren dels pocs que sabien llegir, escriure i comptar. Gràcies a ells, es podien registrar els impostos, les lleis i tota la informació important del regne. La majoria de la gent pertanyia a la resta de la població amb menys drets i riqueses. Els camperols eren la base de l'economia, llaurant les terres del rei o dels temples i entregant una part de la seva collita com a pagament. També hi havia els artesans, que creaven objectes meravellosos en els seus tallers, des de teixits fins a perfums i joies d'or. Els comerciants, per la seva banda, intercanviaven productes, sovint utilitzant els rius com a grans autopistes de l'època. La vida de les dones estava sotmesa a l'autoritat de l'home, ja fos el seu pare o el seu marit. Si treballaven, cobraven la meitat que un home. I al final de l'escala social hi havia els esclaus, que eren propietat d'altres persones i no tenien cap dret. Pel que fa a les creences, els mesopotàmics eren politeistes, és a dir, creien en molts déus. Cada déu controlava un aspecte de la natura o de la vida, com Anu, el déu del cel, o Ishtar, la deessa de la guerra i l'amor. Eren immortals, però en forma humana. Aquests déus es manifestaven a través dels fenòmens naturals. Per ells, els temples eren les autèntiques cases dels déus a la terra, llocs sagrats on es realitzaven ofrenes i rituals per mantenir-los contents i assegurar la prosperitat. En l'art, els mesopotàmics no tenien gaire pedra, així que construïen amb tova, que és fang assecat al sol, i rajola. Van ser uns grans innovadors, inventant dos elements arquitectònics clau que encara fem servir avui, l'arc i la volta. Les seves construccions més famoses eren els zigurats, unes torres escalonades gegants que servien de santuari i observatori. També feien escultures de reis i déus, sovint molt estàtiques, i relleus a les parets amb escenes de guerra o caça. Finalment, parlem de Babilònia, una ciutat impressionant a la vora de l'Eufrates. Sota el rei Nabucodonosor I, es va fer famosa per les seves grans muralles, la porta d'Ishtar amb rajoles blaves brillants i els llegendaris jardins penjats, una de les 7 meravelles del món antic.